Distingides autoritats i a tots els presents, bon dia a tots i gràcies per ser aquí. Dins un marc incomparable com és el nostre castell de Sant Mas, avui cura en Ritxola. Vos rebem amb els braços oberts. Avui es compleix 40 anys de l'ocupació de la Dragonera. Per nosaltres, la liberació. Aquesta mobilització, aquesta ocupació, va despertar la conscienciació política i pública. Avui aquest reconeixement en aquests ocupes és més que merescut. Un agraïment que ve del cor de tots els andritxols. Avui, mentre anàvem cap a la Dragonera i complementava o miràvem la seva bellesa i naturalitat, he pensat, Mare de Déu, si s'hagués arribat a fer tot allò que estigui planejat, el que se volia fer en aquell moment. Gràcies a tots vosaltres que ho vareu evitar. Vos puc assegurar que si jo hagués tingut uns anys més, revolucionari com som, m'hagués encantat assajar amb tots vosaltres. Perquè, gràcies a tots vosaltres, podem gaudir avui d'un espai natural protegit, d'un patrimoni cultural i material que és part de l'essència en Ritxola. La Dragonera, un element principal de la nostra història. Història que han configurat grecs, púnits, romans, àrabs, pirates, falconers, torrers, navegants, contrabandistes, faroners. Mil històries gravades a les seves roques i també a la vostra. Així que gràcies a tots vosaltres, tot això, gràcies a vosaltres, no se perdrà mai. I ara vos deixo amb la nostra consellera de Medi Ambient, de Sandra Espeja. Hola, bon vespre a tots i totes i moltíssimes gràcies per venir en aquesta taula rodona que hem organitzat des del Consell de Mallorca i l'Ajuntament d'Andratx per celebrar aquests 40 anys de l'ocupació de la Dragonera. Una acció directa del poble que va aixecar tota la lluita que, de tot allò que creia injust, no? I que gràcies a això doncs veu aconseguir que dia d'avui aquesta illa sigui el que és el Parc Natural de la Dragonera. Hem volgut reunir en aquesta taula diferents punts de vista dels diferents col·lectius que van participar en aquesta acció, com Basilio Baltasar, Montse Pujolà, Eduard Miralles, Lina Riera i Josep Manchado. Però també volem que participeu tots en aquest debat. Volem que després, quan la taula rodona s'acabi, doncs tots vosaltres que esteu aquí tinguem un debat interessant de lo que ha significat durant aquests 40 anys aquesta ocupació, de lo que implica avui en dia, no? I reflexionar quines són les semblances, quines són les coses que podríem aprendre d'aquesta acció a dia d'avui. Aquest matí una de les coses que deia és que totes aquestes persones que veu estar en aquesta ocupació veu encetar un camí de lluita social, de lluita ecologista i que molts érem hereus i hereves, no? I que per tant crec que és molt interessant que compartim totes aquestes conclusions juntes. Moltes gràcies a tots, com es deia, i també a na Carme Boades per moderar aquest debat. I res més, que com ja us he dit, em sento molt afortunada d'estar tots vosaltres en aquest aniversari i que espero que gaudiu moltíssim d'aquesta taula rodona. Bé, bon vespre a tothom, com deia la Batllessa i també la consellera Insular. Moltes gràcies per haver vengut. Una introducció molt breu, us explico per qui no ho sàpiga qui està conformant aquesta taula rodona. Abans de donar pas a les seves intervencions i un poquet a unes quantes línies de debat que hem estat pensant que poden ser interessants perquè després es públic i bueno, que pugui fer intervencions i que sigui tot un debat obert i el més interessant possible perquè hi hagi tants punts de vista com sigui possible.
En aquesta taula rodona tenim, començant per la meva dreta, per la vostra esquerra, en Eduard Miralles, que és fotògraf. Gràcies a ell se conserven pràcticament totes les que jo com a mínim he vist, totes les fotografies que van fer-se durant aquells anys de lluita, durant l'ocupació. Ell va participar activament en l'ocupació de la Dragonera i segur que els seus records i les seves memòries ens poden ser molt útils per reviure-ho, no? En el seu costat hi ha Annalina Riera. Ella va ser encarregada de dur a terme tota la batalla legal, després ho comentarem, però més enllà de la lluita, el que vendria a la secció directa, la batalla per protegir la Dragonera va requerir un tramat legal de recursos i de diferents instàncies que va dur moltíssima feina, i ella va ser una de les lluitadores fermes que va permetre que avui la Dragonera sigui encara propietat dels dragons i del poble de Mallorca. De vora d'ella hi ha en Basilio Baltasar. Ara seràs primer en explicar-nos un poc quin és el seu record de lo que va passar fa 40 anys. Ell en aquell moment era membre de Terra i Llibertat, si no vaig malament, i va ser partícip de l'ocupació sense anar-hi directament, però coordinant secció des de Mallorca. Després comentarem, clar, en aquell moment no tenien unes comunicacions com les que tenim avui en dia, i les comunicacions entre una illa i l'altra no eren molt fluides. Hi havia gent tant aquí com allà que s'encarregava de fer que secció tingués repercussió. Aquesta va ser més o menys la mateixa feina que va fer en Josep Manchado, que actualment és el director insular de Medi Ambient, però que en aquell moment s'encarregava de temes de coordinació de Talellot Corcat, que és un altre dels col·lectius que també va liderar la lluita. I de vora d'ell, na Montse Pujolà, que era de Terra i Llibertat, i que sí que va participar activament anant a Silla. Tothom diu que és un dels testimonis que millor recorda tot allò que va passar, ara mos ho demostrarà. Però sí que és cert que totes les persones sense que he anat xerrant aquests dies xerren d'en Montse com un ordinador que té totes les dades amagatzemades. És ell que diu, torna a veure Montse. En qualsevol cas, som aquí per commemorar els 40 anys de l'ocupació de la Dragonera. Va ser l'inici o el punt d'inflexió d'una lluita que va durar molts anys. El 77 se va ocupar, però no va ser fins al 87 que el Consell va comprar Silla, i fins al 95 que se va declarar parc natural. Varen ser molts anys de lluita. Una lluita que s'ha convertit en emblema, en símbol, i que el moviment ecologista té com un dels grans referents, no, de la seva lluita a Mallorca. A lo millor, Basilio, si vols començar un poquet, explica'm-nos com ho vares viure i què ha significat per tu. Bueno, buenas tardes a todos, bienvenidos, es un placer. Yo creo que una, hay que dar las gracias a Josep Manchado, ha querido el azar que aquel joven activista del grupo Talayot Corcat hoy sea uno de los responsables en el Consejo Insular de administrar los parques de la isla, y gracias a esta feliz coincidencia creo que se ha podido convertir esta fecha en un motivo de celebración. No estoy muy seguro de que tenga que ser un motivo de homenaje. Se lo pude decir a Josep hace un par de días, porque yo creo que si uno hace lo que tiene que hacer, nadie se lo tiene que agradecer. Pero en cualquier caso, sí que valía la pena encontrarnos con los viejos amigos y aprovechar la memoria de lo que hicimos con 20 años para darnos cuenta de hasta qué punto tiene plena actualidad, tiene sentido y tiene urgencia en la Mallorca de hoy. Si vemos los dibujos que hizo Pere Joan como un ejercicio de imaginación desbocada de lo que podría ocurrir en Mallorca si se dejaba rienda suelta al desarrollismo irracional, veremos que ese dibujo se corresponde exactamente con lo que hoy es Mallorca. Por lo tanto, este es un motivo de celebración. El 7 de julio de 1977, 40 años después, podemos recordar y por lo menos celebrar que estemos vivos. Pero, es la constatación de que triunfamos en la Dragonera y fracasamos en Mallorca. En cualquier caso, gracias. En cualquier caso, no tienen importancia los nombres,
Por esto digo que con cierto rubor estoy hoy aquí, celebrando compartir con todos los amigos este gesto de memorialista empedernidos que somos todos nosotros. Pero no tienen sentido los nombres, no tienen sentido los nombres de las organizaciones, las marcas, los sellos, ni siquiera la ideología. Lo que es muy importante es que la Dragonera, como testimonio de lo que se hizo y como testimonio vivo de lo que se debe hacer, es una obra colectiva. Y como tal tenemos que celebrarla. Todo intento de recordar con demasiada precisión los nombres sería una falsificación de lo que significa realmente la Dragonera. Pero, aquí debería haber mucha más gente. Es una pena, es decir, si esto es una obra colectiva, se han quedado fuera muchos de los que deberían estar aquí con nosotros, no se les ha encontrado, no se les ha podido avisar, bueno, no importa, sabemos que estuvimos juntos en esa larga campaña y que seguimos estando juntos hoy. Pero sí que quiero citar, y esto sí, hacer un homenaje personal, sentido, a un entrañable amigo, el viejo militante anarcosindicalista Manolo Abad, que entonces era un... que entonces era, lo veíamos, decíamos, un viejo sindicalista, y me temo que era más joven de lo que yo soy ahora. Pero bueno, dicho esto, Manolo Abad, que debe estar en el cielo de los anarcosindicalistas, porque se lo merece por la bondad y generosidad, y sobre todo porque era en la Dragonera el representante de los españoles derrotados. Manolo Abad daba testimonio con su modesta y discreta presencia de todos aquellos que al perder la maldita guerra civil fueron expulsados de España y que en aquel momento empezaban a regresar. Todas estas vinculaciones y asociaciones simbólicas tienen una tremenda importancia. Yo lo que lamento a veces es que la memoria de la Dragonera se convierta en un nuevo motivo de disputa sectaria entre grupos y grupúsculos. Si nosotros, que protagonizamos aquella iniciativa, no somos capaces de hacer realidad el hecho fundamental de que la Dragonera es patrimonio colectivo y ejemplo colectivo, entonces es que no habríamos hecho bien las cosas. Bueno, doy la palabra al siguiente y tendremos ocasión de continuar. No tenim un ordre establert per aquestes primeres... Jo, ell s'ha recordat de Manolo, jo voldria recordar algun més des que no està avui amb nosaltres. Manolo era un crac, record, i que a la illa deia que no ens havien d'amagar, sinó que havien d'esperar la Guàrdia Civil, ja que estaven més alts, i tirar-li pedres i enforçar les barques. Vull dir, era un autèntic guerrillero. Però, a més, estaven Germán Moreno, qui no se'n recorda de Metola, qui no se recorda de Chocolate, un gitanet que tenia 12 anys i que va estar en nosaltres i que li deien Chocolate no només pel color de la seva pell i que desgraciadament va morir molt poc després, d'una manera un poc tràgica, i tenia 12 anys i estava a la illa. És a dir, avui en dia ens haurien acusat fins i tot, jo què sé, de rapto de menors o de no sé què. N'hi havia un altre. N'hi havia un altre, però com a mínim s'altre estava en son pare. Però com a mínim s'altre estava en son pare. Els dos eren els dos. Sí, però s'altre estava en son pare, però Chocolate estava... No, no, Marc va venir tot sol, també. Marc va venir tot sol. Estaven tot sol, Chocolate i Marc. No ho sé. Bueno, en Pau Pocoví, que he fet algun intent perquè estigui aquí avui amb nosaltres. Qui de tots els que estàvem allà no recorda en Pau? Vull dir, avui està en el psiquiàtric i el seu estat no feia recomanable que vingués, no? Però m'hagués agradat perquè era com un germà per jo, no? Però bueno, no vull que això sigui trist ni molt manco, això són els que no estan, però si alguna cosa va tenir aquest moviment va ser alegria. Jo crec que si alguna cosa va caracteritzar el moviment d'aquest 10, 15, 20 dies i tot el que va venir després, era que era creatiu, que era molt novedós, tenien tot un grup d'artistes que feien happenings, que feien de tot, no? Manifestacions, enterraven ataúds,
feien de tot. Jo record que la premsa ens acusava això, no? De que si eren vagos, que si eren hippies, que si eren melenudos, que estaven allà fumant drogues i fent actes impropis de la societat. És igual, si els feien, què passa? Vull dir, una de les coses que jo crec que ens vàrem avançar amb uns anys, i aquí recordo una cançó mítica d'en Lluís Llach, que és Amb el somriure la revolta, no? Nosaltres pensàvem, a diferència d'altra gent, que creia que la revolució se feia trist i amargat i amb braçaletes i amb no sé què, nosaltres pensàvem que no, que les coses se feien riguent i se feien passant-ho bé i se feien nedant a la playa, si era el moment, no? I això va ser una cosa que va caracteritzar molt aquest moviment, no? El seu moviment entremeliat, el seu moviment transgressor, que era una cosa molt nova, perquè acabaven de sortir d'una dictadura terrible, i això segurament ens va fer guanyar molt de punts davant de la societat mallorquina, que en aquell moment encara estava aletargada i assustada per 40 anys d'una dictadura tremenda, no? I això a vegades record, jo no tinc fills, però qui tingui sap que a vegades té el fill bo, perfecte, que treu matrícules per sempre, i té l'altre, que és el fill pillo, el fill cabroncete, el fill no sé què, i jo he vist pares que realment se li cau la bava després i estan orgullosos d'aquest, del fill que és dolent i del fill que fa putades i del fill que és això, perquè sap que malgrat que sigui això, aquestes és que sabrà buscar-se la vida i el que genera simpatia, no? I jo crec que aquest moviment nostre, en certa manera, va aconseguir generar això, generar simpatia entre la gent, no? Jo record, i això no vull xerrar d'allò, però recordant aquesta petita anècdota, crec que se podria estendre a lo que va passar a la societat, no? Recordo un dia arribar a casa meva i veien el telediari els meus pares i em diuen, tu no estaràs en todo esto, no? I jo, papa, por favor. Jo tenia 17 anys, perquè ell ha dit que tenien 20, però hi havia algun que tenien 17 i hi havia alguna que està per aquí que tenia 14. I jo, papà, com ho pots pensar que jo estava en esto? Al cap d'uns quants dies vaig tornar a arribar i vaig veure un diari damunt sa taula i, bueno, havia una foto en la que jo sortia, evidentment, i ja no vaig poder negar que jo estigués en això, me van fer allà una espècie de consejo familiar, me van dir, hòstia, com te fiques amb això ara? Ara que les coses comencen a anar bé, ara que tot comença a anar bé, te fiques en líos una altra vegada, com els teus predins, que algú havia mort, no? I això és el que passava en la societat, no? Això és el que, aquesta sensació que varen tenir els meus pares de per què te fiques en líos ara que la cosa va bé? La cosa començava a anar bé, el turisme començava a arribar, la gent començava a tenir cotxe, la gent començava a tenir pisos, i el que nosaltres varen aconseguir, modestament crec, és posar la societat contra les seves contradiccions. Igual que aquest exemple dels meus pares és molt, molt casolà, la gent se va trobar així, les coses van bé. Comencen a anar bé, tenim cotxes, començam a tenir una caseta en el camp, començam... Però realment val la pena tenir tot això a canvi de perdre el territori, a canvi de perdre joies contra Gonera. I jo crec que posar a la gent contra les seves contradiccions, contra el seu mirall, igual que el meu pare, allà me varen renyar, me varen dir de tot. Evidentment, any després me va dir que se va sentir orgullós de que jo, com havien fet els meus predins, lluitàs per un món millor, no? Però clar, això que segurament va passar a casa meva, degué passar a casa de tots, i encara que els pares els hi pegassin la bronca, com me la varen pegar a mi, i a casa de molt d'altres pares que no eren nosaltres i que varen dir, a la fi començam a lluitar contra un sistema que fa 40 anys que ens té acollonits, no? La gent va començar a sortir al carrer, ens fotien palos alguna vegada, això a Palma i a Andratx, ja s'entén, però cada vegada que ens fotien palos sortia més gent, no? I això jo crec que és perquè la gent va perdre la por, vull dir, va perdre... També varen tenir molta sort, perquè no havia govern, perquè era una situació en què Suárez se volia fer com a més progre de lo que era, varen tenir molta sort circumstancial, però la veritat és que la gent va perdre la por. Cada vegada que dissolvien una manifestació de mala manera, a la següent havia més gent, a Palma, gent que nosaltres mai havíem vist a manifestacions, i jo crec que la gent, quan perd la por, comença a guanyar el seu futur, no? La gent va començar a perdre la por, cada vegada havia més gent en els carrers, i jo crec que això és el que fa molt especial el moviment Dragonera, i el que fa especial que 40 anys després estiguem recordant això, no? Que varen col·locar a la societat mallorquina calmada i que començaven a anar bé les coses, igual que els meus pares, començaven a anar-li bé les coses, la varen posar davant dels seus... contradiccions. Van bé, però a canvi de què? Estem perdent el que realment val, no? I això va ser com va canviar la cosa, i jo crec que el que fa tan simpàtic, entre cometes, aquest moviment, no? De fet, nosaltres
després ens varen decebre molt aviat, vull dir, molt, perquè nosaltres no estaven només lluitant per la Dragonera, sinó que pensaven que fèiem coses més importants. Jo crec que ens va faltar entendre que una illa, a un espai tan limitat com Mallorca, la revolució, que nosaltres sé que fa 40 anys i que dir la paraula revolució pot sonar estrany i estrambòtic, però nosaltres pensàvem això, no? I no vàrem entendre, jo crec que des de com havíem begut de les fonts del maig del 68, crec que no vàrem entendre que a una illa, a un territori com Mallorca, la revolució o és també territorial o no és. Vull dir, això no ho vàrem saber entendre. Jo ho vaig entendre bastant any després, que la lluita a un territori com Mallorca o era territorial o no podia ser només social i econòmica, no? Bueno, no m'ho vull estendre molt més. Jo crec que el que sí crec és que la lluita ha de seguir, vull dir que Mallorca segueix estant en perill i supos que al llarg del debat en podem parlar d'això i crec que la lluita... Precisament jo som dels que pensa que vàrem anar de victòria en victòria, Sacanova, Salbufera, Estrenca, Punta de Namer, Mondragó, anaven de victòria en victòria, fins a la gran victòria que va ser Salent, la llei d'espais naturals, a l'any 92. Això mos pensava que era la gran victòria, perquè s'havia protegit tot. I jo crec que va ser el principi de la derrota, perquè aquí mos varen confiar, aquí varen pensar que tot estava fet, i en realitat el que varen aconseguir és que s'urbanissi i s'escampi el problema per tot arreu. Estan protegides les coses, però bueno, en xerran després, no me vull estendre sí, més. Després, no sé si algú més vol fer una intervenció. Sí. Dos paraules. Que lo maravilloso para mí de aquella época y de lo que ocurrió, yo estaba muy involucrada con los movimientos libertarios, con los ecologistas, fui de los primeros miembros del GOV, que todos con nuestra alegría, con nuestra indignación por la posibilidad de que urbanizaran a base de un conchavamiento entre el ayuntamiento y la sociedad urbanizadora y de elevar precios y de que además comprendiéramos todos, y tuve el gran honor de que se me encargara a mí, que no bastaba tener razón, que había que nos la tenían que dar, que tenían que anular las resoluciones que daban pie a la aprobación de la urbanización. ¿Qué hubiera pasado si no hubiéramos ido judicialmente también? Y toda esta gente que decían eso, los melenudos y tal, pues todo el mundo comprendió que se tenían que hacer las dos cosas. No dejar firmes resoluciones que hubieran sido terribles porque el mismo tribunal aquí, en la audiencia provincial, en el Tribunal de lo Contencioso, en la Audiencia Nacional, que había un montón de contenciosos también, se echaban las manos a la cabeza los propios magistrados de las irregularidades legales que había dado lugar al final a la aprobación de la Dragonera. Y entonces eso también da una gran satisfacción personal, pero no personal, colectiva, porque dije, no estábamos solamente por ir alegremente a tocar la guitarra a los hippies a la Dragonera, no. También se hizo lo que se tenía que hacer. No basta tener razón, te la tienen que dar. Y nos la dieron. Y así empezamos. Sí. Y enlazando con esto... Enlazando con esto, recuerdo, porque éramos asamblearios, y en una asamblea en Talayocorda salió... que necesitábamos recoger firmas para presentar. Se presentaron y todo el mundo se giró de espaldas porque nos parecía una burocracia excessiva. Ara comentaves que precisament la recollida de firmes va començar molt abans que per exemple, l'ocupació. Sí. Per qui no ho sàpiga, el projecte de PAMESA, que volia urbanitzar la Dragonera, va aprovar-se l'any 74. Consistia en construir 5 urbanitzacions arreu de Silla que donarien habitatge a 4.500 persones, que és molt més que alguns pobles de Mallorca i que requeria, per exemple, la construcció de tota una sèrie de serveis com una depuradora, una planta que havia d'empaquetar fems per dur-lo a abocar a Mallorca i tota una destrucció impressionant del territori que no hem de deixar de recordar que és un espai importantíssim, per exemple, de migració d'aus, d'espècies endèmiques que viuen allà tant de fauna com de flora, no? Heu comentat diverses de ses idees que jo havia plantejat com a possibles debat, però abans d'entrar-hi m'agradaria fer una reflexió. Per aquelles generacions com la meva que no hi érem en aquell moment, no? Mos imaginàvem un grup de persones que fa 40 anys s'agafen una barca, diuen que són estudiants, se planten a la Dragonera i una vegada arriben diuen que no se'n van, no?
Clar, a mi m'agradaria que féssim un poquet una reflexió de què passaria si el projecte de PAMESA s'hagués aprovat avui. Avui que tenim una llei mordaza que impedeix absolutament qualsevol manifestació, què passaria avui que tenim uns mòbils en 3G que ens permeten, per exemple, fer un Facebook Live i contar en directe què està passant a la Dragonera, no? No sé si voleu fer un poquet una reflexió. Què passaria si, si aquella ocupació s'hagués de fer avui bueno, mateix? És que en aquell moment, el 7 del 7 del 77, és que era el moment. També el moment polític, el moment en què com estava tot, com acabàvem de votar la Constitució, estava, hi havia com una incertesa, hi havia una... Estàvem, bueno, vàrem fer coses, que jo me recordo que ell una vegada va dir, amb un pamfletillo així que teníem, va dir, ai, 90 razones para meteros en la cárcel, amb una octaveta que vàrem fer. Clar, però no passava. Llavors, en aquell, jo el que considero és que, bueno, nosaltres volíem canviar el món. Érem anarquistes, sóc anarquista, o sigui, vull canviar les coses. Però clar, teníem 20 anys i en el moment precís se van donar les circumstàncies adequades i algú va tenir brillant la lucidesa, no?, d'encendre una xispa i tothom se va fijar i se va ser possible. Però hi havia un grup de gent darrere que duia temps fent coses, que ja lluitava contra en Franco, que intentava estar organitzat, intentava fer coses, intentava canviar les coses. I jo crec que això és la base, no?, de molts que som aquí i que encara són els meus amics, són els meus anarcos de tota la vida, que sempre i tota la vida voldrem canviar les coses, que no mos val, no mos serveix el que tenim i... I jo, si no els joves, els diria, pues tio, es moveu vos, hi ha maneres de fer les coses. Jo en el meu fill els dic això, i n'hi ha un que ho fa i n'hi ha un altre que no. Vull dir, és així, la societat, igual que tot, no? Era el moment, vàrem tenir, no sé, sencer, no? Estàvem en el moment adequat, precís, ja veníem de darrere, teníem... Estàvem organitzats, és vera, no és igual qui era aquí i qui no era aquí, grupúsculs, no grupúsculs. Mallorca era petita, mos coneixien tots, sabien de sobres qui érem els anarcos i qui no. Mos mirava i m'hi deia, s'ha de dormir cap allà, i n'hi havia que no sabíem ni què anàvem a fer, o sigui, entregats, no? Entregats a una ideologia, a unes ganes de canvi, entregats a la lluita. Jo tinc aquest record emocional, no?, en aquest moment, de lo que va ser l'ocupació de la Dragonera. I també sempre tinc la sensació de que nosaltres varen tirar la pedra i la zona se varen expandir, perquè la societat va ser molt receptiva en el primer d'entrada. Jo record, el veïnat de ma mare era policia i mos duia caixes de menjar per a la Dragonera. Aquell senyor, jo li tenia pànic, o sigui, no el saludava a l'escala, no? I de sobte un dia toca la porta i jo me pensava que me venia a cercar i d'on me duia caixes de menjar, de patates i patates, jo no sé d'on les treia. Vull dir, se va mobilitzar tothom, mos va sobrepassar i també ho vàrem poder deixar anar i després la gent que va seguir, jo me'n vaig anar de viure de Mallorca i considero que el mèrit el tenen tothom que va seguir i que va dur fins al final la cosa, perquè a vegades és més fàcil començar i no acabar. Sí. El mèrit és de qui va seguir. No, no sé, Eduard, tu encara no has xerrat, no sé si aquest... Jo crec que el que tu dius va ser el moment adequat. Això, dos o tres anys antes, que era estat impossible, m'haguessin duit a tots a la presó o pitjor, i uns quants anys després també, perquè ja haguessin tingut més d'això. Va ser moment, i és tan clar que va ser moment adequat, que era un moment en què la gent començava, no només els que estaven a grups concrets de lluita o de tal, sinó jo era dels melenudos que vengueren, jo vivia d'allà i vam veure aquell dia això i vengueren cap aquí. I era un moment en què la gent començava a estar molt cansada. Era un crit de basta, basta, s'ha acabat. Anem a fer alguna cosa. I va sortir gent de davall les pedres. Sortia gent que no tenia cap connexió un amb l'altre. No, ni ens coneixíem ni tant. I en venien uns d'aquí, uns d'allà. I tothom tenia molt clar que hi ha que tirar això cap endavant. L'assemblea que se va fer a la plaia de Sant Tem el dia següent, jo...
veníem de Gaià amb uns amics i tal, anàrem allà, i hi havia una assemblea, hi havia amb Manolo, Abad, que està allà, i varen venir, i venien els pescadors mateixos de Sant Em i d'Andratx, venien en ses barques a dir, vos duim cap allà, voleu creuar? En Manolo Abad va dir, avisau a la meva dona que no aniré. Sopar. I se va embarcar cap allà. I la gent havia anat allà a veure què passava, a l'assemblea, i de repente deien, jo m'embarco. I pujaven a barquetes i te duen cap allà i ja ho veurem. O sigui, però era qüestió de tirar la cosa en band. I era tan espontàneo que va venir gent de tot tipus. I això va ser, per jo, el més guapo i el més sorprenent de l'ocupació. Que no era gent... I això és el que va despistar més també la policia quan cercaven una organització grossa que ho dugués tot, qui és el jefe, qui és el que organitza, i això no hi era. Era tot... no existia. I eren tots... Tots eren el jefe i tots eren d'això. No hi havia a qui cercar. I per això crec que va servir no només per aturar lo de la Dragonera, que després ho han fet en el Port d'Andratx, però va servir perquè molta gent que tenien projectes, diguem, de destrucció, com aquest, fins ara tots els projectes arribaven a port. Quan se va fer això, n'hi va haver que van dir, ui, alerta, que les coses potser estiguin canviant, els tempos estan canviant, no? Que diuen Dylan, i ja no s'arriscaran tant. I van anar amb més cuidado, van fer un pot ses anques enrere. Sí, van dir, ja ho veurem. De totes maneres han continuat, o sigui, ells tenen el seu d'això, no han de ser tant. Però bueno, va ser molt guapo veure que podries aturar un tren en marxa, encara que tothom vos digués, no fareu res, està tot venut, està tot tal. Bueno, no farem res, però atacarem. I s'ha d'agrair no només en els que mos apoyaren. Els que mos apoyaren... Sí, molt bé. Els que mos apoyaren entre tots. Però els que mos criticaren també han posat la seva part, perquè la seva crítica va fer que hi hagués una polèmica i que se discutís, i molts d'ells, de repente, varen quedar convençuts de que això era això. O sigui, no va ser només vèncer una resistència, sinó convèncer a molts d'aquests que en el principi, tal, bla, bla, i després van dir, vinga, i s'apuntaren a les manifestacions, i s'apuntaren a les tal, i això va ser una victòria pues, clara, perquè els crítics i tal, la premsa en el principi n'hi havia uns a favor i uns en contra. I després, poc a poc, van estar tots a favor. I en el moment que van estar tots a favor, els partits polítics, que eren incipients, quan veuen que tot el poble està d'acord amb una cosa, tot d'una ja van dir... Allà que poia això. I tots, de repente, tot va ser... El vent va venir a favor. Però gràcies a tots. Els que apoyaren i els que criticaren. Tots han aportat. Abans comentava amb Basilio que la lluita per la Dragonera va suposar guanyar la Dragonera, però perdre Mallorca. I també comentàveu un poc entre tots que l'ocupació o que la lluita per la Dragonera va ser la manera de dir basta, no? De dir prou, anys d'especulació urbanística, una situació també políticament molt, molt convulsa i molt, molt intensa. No sé si teniu la sensació de que en els darrers anys hem arribat també a un punt d'inflexió, a lo millor no tant per la pressió urbanística, que també, sinó per la saturació, pels processos de gentrificació que s'estan generant sobretot a Palma, però també a altres ciutats com a Eivissa. Si la societat està començant una altra vegada a dir basta a una manera d'entendre el turisme, l'urbanisme, que al final, després ho comentarem, no, abans ho apuntava en Josep, no? Però si estem arribant de nou a un punt en què la societat diu basta i demana... Hi havia una pintada d'aquestes contrasturistes que diu, ¿por qué le llaman temporada turística si no podemos dispararles?
això és un poc ja l'esperit que va sortint de dir temporada del tordo, temporada del coní i de la perdiu. Bueno, aquestes pintades de separat reflexen sentiments i pensaments de gent que comença a estar un poc farta d'aquesta sobreexplotació. O sigui, quan nosaltres tot això hi havia pintades de separat, que deien coses que els altres deien oh, aquests on van, tal, i d'això. Hombre, no és per disparar els turistes, però... Fa 40 anys, et xerraven d'això. Home... Però fa 40 anys. Jo crec que el problema que ens trobem ara és que el problema és dispers. Crec que és un dels temes que fa que sigui més difícil lluitar contra ell. Vull dir, tu pots lluitar quan te diuen passat demà urbanitzarem aquesta serra, i la gent ho visualitza i la gent s'emotiva i la gent se baralla. Quan el problema és 10 cases aquí, 12 allà, 23 aquí, 4 aquí, i és com un... el símil és un càncer que ja ha fet la metàstasis, que ja està per tot, i això és molt difícil que la gent surti a defensar el camí d'espolls, perquè el camí d'espolls no és res, però en aquest camí d'espolls hi fiquen 4 cases. I després com fas que la gent lluiti per el camí de la barcassa? En el camí de la barcassa ficaran 3, però és que 3 aquí, 4 allà, 8 allà, i està imperdent el camp, i això és el realment delicat, i el que està fent que aquesta sensació que té la gent, de que la gent se queixa molt del turisme de sol i playa, però al cap i a la fi el turisme de sol i playa no és el que impacta la gent. El turista que està a Magaluf amb una pulsera i no surt de Magaluf, a vegades surten els telediarios si fa borrades, però el turista que està a Magaluf i no se mou de Magaluf, aquest no el percep ningú com un problema. El que tots percebem com un problema és que està en el casc antic de les ciutats, a Porreres, en el camí de la barcassa, i els veus amb un troli per el teu barri i dius, què fa gent amb trolis per el meu barri? I és perquè han llogat un pis a la quarta planta de no sé on. Clar, però aquesta gent, el turista de Magaluf, sopa cada dia a l'hotel, o a un burger del costat, o a un xiringuito de kebab. El turista que tenim ara, si està 8 dies, sopa 7 nits a 7 restaurants diferents a cada poble, i s'aturen els restaurants on anem els locals. I deim, ostres, és que el meu restaurant està ple de turistes. Però, enteneu, el problema és que és aquest, o des del meu punt de vista, aquesta dispersió que fa que sigui tan difícil enfrontar-te al problema, perquè és... És dispers, és... Para continuar todas las menciones, ¿no?, que van apareciendo aquí. Muy importante, sobre todo, para, lo digo para las cabezas canas que reconozco, pero sobre todo para los que no reconozco y que imagino más jóvenes. Importantísimo. El movimiento de la ocupación de la Dragonera nace de un círculo de amigos que inmediatamente, como decía antes, se expandió más allá de todos aquellos que podíamos reconocer. Y por lo tanto es una obra colectiva. Pero el movimiento desde el principio tuvo una convicción pacifista muy profunda. Esto es muy importante porque toda la retórica y la vehemencia con la que podíamos reclamar la protección de la Dragonera y la protección de Mallorca, toda esa vehemencia nunca perdía de vista que los ejemplos que nos sirvieron para imaginar lo que era la resistencia pacífica, Luther King, Gandhi, tenían una gran vitalidad entre nosotros. Hay mil anécdotas propias de la vehemencia juvenil y de grandes amigos como Manolo Abad, al que ha citado la anécdota esta. Pero toda nuestra convicción... Y lo que de alguna manera desarmó, es cierto que en el momento, imaginaos, 20 días después de las primeras elecciones democráticas, una iniciativa de este calibre, en primer lugar, que era poner en práctica leyes que ya tenían vigor de libertad de reunión, de libertad de expresión, de libertad de actuación, de alguna manera. Pero lo que desarmó a cualquier posible reacción fue la convicción con la que pusimos en práctica esos principios, mucho más antiguos que nosotros, de la resistencia pacífica. Y en eso residía toda la fuerza moral
de la campaña de la Dragonera y lo que nos permitió una comunicación activa con vecinos que trabajaban en la policía o que trabajaban en cualquier administración del Estado y que podían pertenecer a cualquiera de las familias de pensamiento ideológicas que había en la isla, el vínculo era moral. Y la fuerza moral procedía de la convicción de la resistencia pacífica. Un rasgo de identidad del movimiento de la Dragonera que no hay que olvidar, porque es el fundamental. Y toda la fuerza moral que puedan practicarse ahora en Mallorca nacerá de la misma convicción profunda. Perfecto. Sí, totalmente de acuerdo. Porque, claro, es que recuerda, era el 77, no tenía nada que ver ese momento con el de ahora. Y yo, cuando. Yo tengo una memoria muy emocional, ¿no?, de toda esa época, menos política o menos analista. Bueno, es emocional. Pero cuando yo miro hacia atrás y veo todo lo que hicimos, cómo lo hicimos y cómo llegamos al corazón de la gente. Lo primero, siempre lo he dicho y lo he dicho mil veces, fue el motivo. O sea, no es que no hubo ni la más mínima violencia más que las palizas que nos dio la policía cuando hicimos unas manifestaciones. Las manifestaciones yo las recuerdo, yo tenía 20 años en la Plaza España y estábamos en primera línea y yo pensaba, es que es tan justo lo que pedimos. Es tan brutal lo que quieren hacer que yo creo que ni ellos mismos podían creer que una isla como aquella podía mantener un helipuerto, no sé cuántos, 500 chalets, y además los mallorquines seguro que no podían ni entrar. O sea, era tan brutal. Y yo me recuerdo en primera fila en la Plaza España y los miré y decía, es que no nos van a pegar porque tenemos la razón. Nos pegaron tanto, se limitaban a hacer su trabajo, ¿no? Su trabajo, pero bueno, a mí me dejaron morada. Yo una cosa que quiero dejar clara es que Manolo no tiró ni una piedra a la Guardia Civil. A ver si ahora vais a pensar que Manolo le dejó. No, pero a ver. Si yo hago estas aclaraciones, que me parecen importantes. Manolo por dijo lo eso, siguiente. Pero no lo hizo. En primer lugar, el lenguaje está destruido. Y el lenguaje son palabras cargadas de significado. Si no tienen significado, no sirven absolutamente para nada. Muy pronto yo me di cuenta que toda la ingenuidad propia de la edad y propia, en cualquier caso, de la decencia a cualquier edad, ¿no?, que te permitía identificar pues tus principios con lo que había sido la historia del anarquismo en España. Pues que tenía una gran fuerza poética, tenía una gran leyenda romántica, pero que la palabra anarquista estaba definitivamente destruida. La palabra anarquista está vinculada de una manera imposible al concepto de la violencia. Está ligada a una falsa etimología. Se dice que anarquía es sin gobierno. Es mentira. Anarquía significa sin dominación, que es decir, que es la declaración universal de la dignidad de todos los seres en contra de cualquier proyecto de dominación. Por lo tanto, como tú no puedes ir con la espasa de 20 tomos debajo del brazo explicando las cosas, pues muy pronto algunos, y hablo quizás personalmente, me di cuenta que el lenguaje estaba destruido, que no servía absolutamente para nada y que había que crear un lenguaje nuevo. No sé si habéis podido leer el artículo que Ferran Aguiló me pidió para el diario Ara, que salió publicado el domingo pasado, creo, ¿no? Entonces, dejadme que os lea un fragmento, fijaos, que creo que es importante para encuadrar esta memoria emocional de la que hablaba Montse, ¿no? Mira, las afinidades que compartía aquel grupo de jóvenes, las ideas que les llevaron a reclamar la protección de la virginidad de la isla, eran sobre todo de orden cultural. Aunque solo fuera por la edad y por las especiales circunstancias de este país, habían escuchado más música que arengas políticas. Habían leído más poesía que libros de historia.
devorado más novelas que tratados ideológicos. Para entender la inspiración que motivó a aquellos 20 añeros, hay que imaginar el rumbo, el camino de una conciencia ilustrada por el arte, la música y la literatura. En las cabezas de aquella generación, de nuestra generación, resonaban, cómo no, tradiciones políticas de mil procedencias distintas. Regresaban todas las ideologías perseguidas por la dictadura. Comunistas y socialistas, libertarios y librepensadores, trotskistas y maoístas, todas las familias. Pero el principio de la disidencia precoz de aquellos jóvenes se veía alentada por una personal y compartida experiencia estética. Las figuras, porque podemos hablar de las ideas que teníamos dentro de la cabeza de cada uno de nosotros, pero era muy interesante ver qué ideas estaban flotando por encima de nuestra cabeza. Y de esta cultura cosmopolita y transversal, había una constelación de nombres en las que nos educamos sentimentalmente. Nuestra educación sentimental se hacía con Andy Warhol, Arthur Rimbaud, Ausias Marc y Lorca, Pau Riba, Jaume Sisa, Bob Dylan, Georges Brassens, Pete Seeger, Jean-Paul Sartre, Leonard Cohen, Pablo Picasso. Es una lista, sobre todo la de los autores de libros, que nos hacían parecer muchas veces unos pedantes insufribles. Pero era cierto. Era cierto, el influjo de las obras maestras, de todo lo que habíamos devorado en los 4, 5, 6 años anteriores, los de esta generación, afloraba impetuosamente en nuestras conciencias de jóvenes inquietos y despiertos. Esta educación sentimental que se había incubado en las bibliotecas personales y, sobre todo, no lo olvidemos, bajo la tutela de admirables maestros de escuela, los que tuvimos en la escuela y que nos ayudaron a hacer fermentar todas estas influencias, todo esto afloró en La Dragonera. Y nuestra generación le tocó una disyuntiva muy clara, pero sobre todo inútil. Por un lado, la decadente agonía de un franquismo averiado y sobre todo feo. Y por otro lado, la promesa de un futuro en el que todo estaba por hacer. Y en este crisol fue fermentando ese espíritu altruista, generoso, idealista, utópico, que fue inmediatamente reconocido por toda la sociedad. Y yo creo que esa es la verdadera fuerza moral que hay que resucitar si se quiere hacer lo que todavía no se ha hecho. Tu ara comentaves, Basilio, que el moviment que va voler salvar la Dragonera tenia una convicció moral d'uns principis pacifistes. Abans, no sé si eres tu, Josep, que xerraves de com era impossible separar la lluita revolucionària de la lluita pel territori. No sé si penseu que el moviment ecologista, ja sé que vosaltres anàveu molt més enllà, no? en aquell moment, però no sé si penseu que el moviment ecologista de les Balears és completament inseparable de la lluita contra el territori, contra la massificació turística. La construcció, l'urbanisme van molt lligats en el turisme, quan, per exemple, a altres llocs com Amèrica Central, la lluita ecologista va lligada contra les grans empreses extractivistes. No sé si hi ha uns trets característics que podríeu dir més enllà del caràcter pacifista o de la lluita aquesta contra la urbanització. Bueno, yo sé que conmigo se pusieron en contacto los grupos ecologistas de California, liderados por Jane Fonda. Ya se podría haber puesto contacto conmigo, ¿eh? Pues también. Sí. También tiene. Yo pa' más. Yo pa' más. Y tú sin hablarle de mí, ¿no? Yo no creo. Yo dije, sí, que ya está. No te di el recado. No hablé con ella, ¿eh? Ya era el grupo liderado. Y entonces se interesaron muchísimo. Había llegado hasta allí porque tenían islas pequeñitas. Y que tenían ese problema también, el problema de la urbanización. Entonces les
les llegó, no sé cómo, porque llegó por todo el mundo, o por gran parte del mundo, nuestra acción, ¿no? Y entonces, ¿cómo lo habían hecho? ¿Y cómo se habían organizado para invadir la isla y tal? Y igual, entonces dijimos, lo que he dicho, no hubo organización ninguna. Sí. ¿Eh? No, no hubo organización. Hombre, no, organización poco. De poquito, pero. Lo que no había era un comité central, no había un secretariado, no había. Nadie daba órdenes, nadie recibía, todo se hacía. No había aparato de partido. Bueno, pero sí que podemos. Organización un poco. Sí. No, me habría encantado hacer. No, de jefe no, de contacto de Jane Fonda. Ah, no, comprendo. No, pero déjame que recuerde aquí una de las notas porque explicaría la rápida difusión que tuvo la campaña de La Dragonera en todo el mundo. Os lo leo porque es la manera de que no se pierdan por ser verdices esas ideas y los datos. Quiso el azar, que es una fuerza que en esta historia tiene un papel muy importante, que coincidiendo con la declaración de La Dragonera, con la instalación del campamento en La Dragonera, tuvieran lugar en Ibiza dos acontecimientos vinculados a la filosofía del movimiento ecologista. Un congreso internacional de organizaciones ecologistas y el primer seminario que hacía en España un monje tibetano, el conocido Lama Yeshe. Todos los que participaban en Ibiza fuimos, yo no recuerdo quién me acompañó, pero fuimos a presentar todos los textos y todas las declaraciones vinculadas a la campaña. Entonces, todos los que estaban en el Congreso, al regresar a su país, distribuyeron por todo el mundo la declaración que anunciaba desde La Dragonera un nuevo contrato social. Y así lo titulamos, un nuevo contrato social, el cultivo de la naturaleza, el cuidado de la tierra, forma parte de nuestra carta de deberes. Y así llegó a California. Claro, ahí llegó. Yo no sabía por qué, pero cuando me llamaron, decía, ¡uy, qué emoción! Lo has aclarado. Está claro. No sé si, aprofitant ara, Lina, que tens la paraula, podries fer un poquet, allargar un poquet aquella reflexió que feies en el principi sobre com va ser necessari. No sé si entenc que encara és necessari lligar secció directa a tota secció burocràtica i potser pots explicar-nos un poquet com va anar tot l'entramat legal sense entrar massa detalls. L'entramador legal és un rotllo de mil demonios perquè, claro, tot el mundo dice que ha salido una resolució. Se aprueba la urbanización de La Dragonera, que se aprobó a los dos meses de haberse aprobado el plan general de András, que antes no incluía La Dragonera y entonces le incluyó. Ya los dos meses ya tenían preparados 20.000 tomos de urbanísticos y se aprueban provisionalmente, a condición de que hagan unos pequeños retoques aquí y allá. Lo cual quería decir que si hacían los retoques, quedaba aprobado. Entonces, claro, recurrías a esa aprobación, digamos, condicionada. Después tenías que recurrir la aprobación definitiva, que eran dos letritas. Se aprueba definitivamente por haber subsanado los defectos. Después, que si, yo qué sé, el puerto, o los puertos deportivos, que, y todo, solo tenías que ir recurriendo a todo, porque si te callabas, a veces te desaprobaba una cosa, pero. Y parecía que, daban la, que entraba en lo atrasado, no podías. Y entonces, y para mesa también, RQR, y el ayuntamiento también, en contra de nosotros. Y claro, hasta que se tuvo que llegar esto. Es que, mira, sabíamos que era muy difícil si no lo había. Es como un hijo, que cuando lo tienes desde que estás embarazada, desde que hasta que lo pares y que lo crías. Y entonces, te puedes contar cualquier cosa y a mí ya se me podían poner quien quiera a discutir sobre los temas legales y la evolución jurídica de todos estos asuntos. Que me lo sabía de memoria, o sea, sabía cuando había tenido el sarampión, sabía las chorizadas que habían hecho, me lo sabía todo. Y ni los mejores juristas que pudieran buscar allí en Pamesa o en el ayuntamiento o quien fuera, no podían ganar algo que lo habíamos estado viviendo todos nosotros, día a día, que habíamos seguido toda la evolución. Y así, por eso fue bien. Es que se demostró que la arbitrariedad de la administración, las administracioncillas locales y los caciquismo y todas estas cosas, pues se podía luchar y había leyes, aunque fueran franquistas. Lo que pasa es que antes no se hacía caso
y entonces se hicieron casos en que se acababa con la arbitrariedad administrativa i con el catequismo, esto creo yo. Jo penso que té més a veure amb el moviment en si mateix que no en què acabàs guanyant. Perquè Dragonera, si penseu, xerraven la Lina quan venien cap aquí. Crec que la sentència final del Suprem és l'any 90 i algo, vull dir, o no sé, 90... 87. Quanto? 87. Clar, 87. Abans del 87 s'havia guanyat Estrenc, s'havia guanyat Sacanova, s'havia guanyat Satalaiola, no, que després s'apunta de Namé. Vull dir, no, en realitat no ets la primera victòria, ets la primera mobilització, perquè quan se guanya la Dragonera ja s'han guanyat moltes altres. Però jo crec que la donaven per guanyada a tots. O sigui, encara que no hagués estat efectiu sí, parant, oficialment, però tothom considerava que s'havia recuperat aquest territori. Però jo crec que el que la fa especial, com deia en Basilio i com ha intentat transmetre en la meva primera intervenció, és que era algo molt novedós, és que lluitaven riguent i lluitaven disfrutant i posaven a sa gent contra les seves pròpies contradiccions i posaven el seu veïnat o els meus pares o els seus tios o tothom. I la gent va dir, val la pena seguir així. I aquesta empenta juvenil, perquè realment se va acabar molt aviat també, les coses com són, eh? Tampoc eren cap héroes, vull dir, nosaltres eren un poc com Escava, vull dir, varen fer bom i després, quan tornes en escat de 3 hores, Escava no te'l pot veure. Vull Antes dir, de la Dragonera tampoc... en feren una palma, sí. Que eres part de la mà, sí, però... que volien asfaltar tot el que era i després part de la mà. L'autopista Dinca... Havia de ser una superfície asfaltada no, per la cotxe. Un parking. Eh? Un parking. Sí, però vull dir... Un parking de cotxes tot damunt. Que lo que és I els el moviment... pareixia guapo i bé, que eren de la Rosa, que era sí. Balda i tant. I allà va començar la manifestació. Sí. I el que jo deia antes, les primeres mostres de descontent solen ser pintades a les parets. Sí. O sigui, antes d'una manifestació grossa o tal, primer comença a veure un que el vespre se'n va i posa... Tant. I a partir d'aquí comença a venir bé. Les pel·lícules d'en Monty Python, La vida de Brian, que romans ja n'hi havia un pintant el vespre. Totes les però sí. No sé si havies clar. Bueno, jo el que pensava és això, que va ser el mètode, el caire alegre, el caire positiu, el caire pacífic. Això va fer que la gent se posicionés del nostre costat. Jo recordo les taules que demanaven dobbers que... Nosaltres estàvem acostumats a rebre palos, les coses com són. No, vull dir, abans de Dragonera eren una gent, pues, això, radicals, que si no sé què, que si peluts, que si drogats, que si no... Els qualificatius no eren gent agradables. I després de Dragonera posaves una taula demanant d'on ves i separava gent que la veies, que eren resident de Jaume III, per dir alguna cosa, i que te donaven dos bes i que te deien no molleu en lots, i deies, hòstia, però aquest no és de los nuestros. I a les manifestacions va venir moltíssima gent que no eren dels nostres. Vull dir, això mos va sobrepassar, però als pocs dies. Vull dir, això va ser el que jo dic, el que va ser la victòria. Que és que les manifestacions ja no només fossin els que estaven d'acord des del principi, sinó que n'hi havia més que antes remugaven i ara ja eren allà davant. Això va ser una gran... Sí, però dejadme recordar una cosa. El círculo de amigos, lo llamo así porque creo que es lo más fiel a la verdad que hay, el círculo de amigos... que estuvimos con otros círculos de amigos y círculos concéntricos en este movimiento, actuó entre el año 77 y 79 en tres campañas distintas. Solo tres. La primera fue la de la Dragonera, la segunda fue la de las canteras y la tercera fue la del trazado de la autopista entre Palma e Inca. Bueno... Independientemente de la del creativo juego de interpretación que podemos hacer y muchas veces de invención del pasado, porque el pasado está sujeto a nuestra imaginación tanto como el futuro, lo cierto, y Lina lo puede ratificar ahora, es que en los tres casos lo que se denunciaba era un flagrante incumplimiento de la legislación vigente. Todas las canteras de Mallorca eran ilegales.
toda la explotación que se hacía de las canteras se hacía con el consentimiento de la autoridad gubernativa para garantizar la impunidad en el incumplimiento de la ley. El trazado de la autopista entre Palma e Inca, sin entrar en otras consideraciones, se anticipó para evitar que los ayuntamientos, hay que recordar que en el año 77 son las primeras elecciones democráticas y los ayuntamientos franquistas se mantienen hasta el año 79. Por lo tanto, la entrada en la democracia homologada en este país es un proceso que como mínimo duró 2 años. En estos 2 años, el movimiento ecologista denunció 3 flagrantes incumplimientos de la ley. Es decir, que todos esos jóvenes libertarios melenudos, en realidad, lo que estaban haciendo es reclamar el cumplimiento de la ley y el respeto a las ordenanzas del Estado. Si queréis una paradoja más educativa que esta, yo no la encuentro. Déjame decir algo más. Independientemente de las interpretaciones que cada uno pueda hacer, lo que me parece importante es subrayar que el movimiento ecologista, si quiere vislumbrar una posibilidad de éxito, tiene que generar grandes consensos sociales. Y que ahí la tarea educativa, la reivindicativa, la de la agitación, la comunicación, pero sobre todo la tarea educativa es fundamental. Aquí está Javier Pastor, primero en Greenpeace, luego en Oceana, ¿no?, que lleva años precisamente intentando demostrar a la sociedad que el cuidado de la tierra nos concierne a todos exactamente por igual, que no es la reivindicación de un grupo, no es la reivindicación de un grupo político. O se convierte en un programa de la sociedad o fracasará. Y de hecho, el fracaso actual del colapso en Mallorca es porque no se ha sabido tejer, no se ha podido tejer un consenso respecto a evidencias que son irrefutables. Avanza. Me comentàvem per aquí que tenim en el públic una persona molt especial per tots els que conformen aquesta taula, que és Antoni Alomar, que el tenim aquí a primera fila. Va ser l'arquitecte que els hi va donar el xivatazo, no? Que els va avisar que s'havia aprovat el projecte. No sé si voldries acompanyar-nos i dir 4 paraules. El pacifisme del que parla d'en Basilio era un fet per dues coses. Primera, perquè l'anarquisme ha estat molt considerat, inclús com a vegades com terrorisme. En realitat, no sé si és l'Enciclopèdia Britànica o un diccionari molt... sesudo anglès posa anarquismo màxim ideal d'ordre. És una definició per allò perfecta. Perfecta. Aquest pacifisme se manifestava perquè les accions directes nostres eren molt lúdiques, totes. I això és important, per això havia aquest pacifisme. Vull aprofitar per contar a partir del que ha dit na Carme sobre què hagués passat, sí, no. Un dia en Basilio va venir nedant a Dragonera i allò em va fer veure, tenia una visió com a arquitecte, no sé per què, una espècie de reflexió, com posar-me en el costat de l'urbanitzador. Quan vàrem sortir, després d'una dotzena de dutxes, venien sabó perquè estàvem més bruts que enyoràvem el sabó, vaig saber que hi havia una reunió en urbanisme,
a la delegació d'urbanisme i els abogats. I vaig fer una cosa que crec que molt pocs saben. Vaig fer una acció directa personal, individual. Me'n vaig anar a la comissió d'urbanisme, hi havia els abogats, hi havia el delegat d'urbanisme, hi havia l'arquitecte aquell, tan soberbi, no dic noms, i vaig demanar xeram. I li vaig dir als abogats, escoltau, davant del testimoni dels delegats, vull que envieu un missatge en els propietaris, en els que volen urbanitzar. Fixeu-vos en una cosa que no heu pensat. Heu vist la força que tenim, la convicció que tenim, el recolzament de la gent que tenim. I hi ha 3 quilòmetres d'aigua. Com a arquitecte, jo he reflexionat com passareu sacs de ciment i teules i rajoles si hi haurà 100 o 200 petits Ulisses que idearan cavalls de Troia per impedir amagats de les millors vespres o 1000 Ulisses que intentaran que no passin aquestes teules ni que passin aquest sac de ciment. És impossible, això està guanyat. Nosaltres hem guanyat perquè teniu un taló d'Aquiles, que és 3 quilòmetres d'aigua. Jo crec que aquesta reflexió va arribar i jo crec que aquí van veure que no podien estar tan segurs. A pesar de lo de la part jurídica, això era un fet, era un problema per ells, tenint en compte el que havien vist de la nostra capacitat i el nostre recolzament. Una altra cosa que record jo sempre és quan vàrem sortir a la platja Santem, bruts, brutíssims, i vàrem fer una espècie de speech amb Basilio a la platja, amb una dotzena de turistes bocabadats que no sabien què passava, i va dir, sortim, mon anam, perquè hi ha moltes dragoneres, però si hem de tornar, tornarem. Ja vull recordar això, que hi ha moltes dragoneres, hi ha hagut moltes dragoneres després, i sé que aixequem moltes dragoneres. I a partir d'aquesta idea, jo, bueno, hem fet aquestes reunions, aquest recordatori a Dragonera, un poc nostàlgic, un poc romàntic, molt sap molt bé això. Però hi ha molts de joves, com érem alguns joves a la Dragonera, que estan a les escoles i que els hem de comunicar que ells tenen la mateixa capacitat que molts de joves varen tenir amb la intervenció a Dragonera. I jo proposaria, no ha acabat l'any encara mos falten 6 mesos de l'any 77, intentar fer un pòster, petit pòster, amb unes paraules molt ben estudiades, molt ben dites, dirigit a les escoles, de totes les escoles, de tot, des de guarderies fins a la universitat i a molts de llocs culturals de Mallorca. Explicant que el dir no se pot fer, que no està perdut. Aquesta cosa tan mallorquina de tanmateix no hi ha res que fer, tanmateix farà el que vulguin. És molt mallorquí això. Pues no, tanmateix no. Si estem convençuts de que no, no. I comunicar i intentar ensenyar als joves d'ara que hi ha moltes dragoneres i que encara poden lluitar i sortir al carrer i fer i cridar el que vulguin, perquè ja tenim el diòxid de carboni, tenim aquest excedent, aquesta quantitat de turistes que acabaran que no hauran d'anar. Els venecians se n'han anat. Ja no hi ha venecians a Venècia. Se n'han hagut d'anar. I nosaltres també un dia d'aquests a la millor hauran de partir. Això s'ha d'aturar, ha d'haver una aturada
l'oferta turística, no? I de res, jo proposaria organitzar, intentar aquest pòster, i a més li podem demanar a en Miquel Barceló, que estaven nosaltres, que mos pinti quadres de segones a la seva manera. No és vera? L'ha pintat per moltes. Ja, sí. Gràcies, eh? Aquí queda la proposta, no?, d'aprofitar aquests 6 mesos. Sí, hi ha una placa commemorativa i hi ha algunes persones que no han pogut assistir i aquí, bueno, des del Consell de Mallorca se'ls ha volgut donar un agraïment especial. Són Lina Riera, per exemple, n'Alberto Ruiz, n'Arturo Ramos i Antonio Loma. Si voleu passar, n'Alicia vos donarà un petit obsequi. Moltes gràcies.